Graduar-se a la Universitat Pompeu Fabra és un autèntic repte. Un camí ple d'obstacles i de premis. Però digueu-me, sou uns autèntics UPF maníacs? La sang de Pompeu Fabra corre per les vostres venes? I el més important, creieu que sou mereixedors del vostre títol universitari? És el moment de descobrir-ho. Senyores i senyors, benvinguts al concurs universitari més exigent de Catalunya. Comença el Pompeu Prix! El meu primer dia a la Pompeu va ser un autèntic desastre. Ho recordo molt maco. Jo estava molt nerviosa. No estava pas nerviós, estava molt content. Vaig arribar tard. Vaig perdre. Em vaig equivocar de classe. Bueno, que no t'ubiques, no? Respon ràpidament. Què és més fàcil? Aconseguir el títol universitari o entendre la numeració de les aules de la Pompeu? Entendre la numeració de les aules de la Pompeu és molt complicat. La flipes. Són molt complicats. Tens tres parts, no? L'edifici, la planta i la classe. Ai, em sento poc tan complicat. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula, crec que seria sacrifici. Familiaritat. Diversió. Ambició. Casa. M'he passat més temps aquí que a casa meva. Si no vius la Pompeu, no aproves. És que és així de clar. 9:30 classe, luego 2 hores en classe, otra classe. Tard a tot arreu. Prova de talent. Vull que m'ensenyis com ho fas quan arribes tard a classe. Bon dia. Ja seus. Nombre de carpetes que la Pompeu t'ha regalat durant tota la carrera. Una. La carpeta es como la muestra de que ibas a la Pompeu, ¿no? Yo creo que hay gente que si se la pudiera poner en la frente, se la pone en la frente. Hay que estar orgulloso de la Pompeu, así que todos estamos unidos. Hostia, tú eres de la Pompeu, yo también, tal. Sí que hay algo, Pompeu, que nos uneix. Prova visual. Qué Mira't aquestes tres fotografies. Vale. I digue'm en quin campus creus que estudiaria cadascun d'aquests personatges. El número 1, òbviament, és Ciutadella. Quan la gent et diu els de la Pompeu són uns pijos, es refereixen als de Ciutadella. El segundo diría Poble Nou, porque son más alternativos, más modernillos, más bohemis. El tercero, Guiri, que ha venido de Erasmus y que está un poco perdido, Ciutadella. He fet Erasmus. A Suècia. A Londres, Londres City. California, San Diego. A Liverpool. Vete a cualquier sitio, te lo vas a pasar bien. És una altra experiència i et fa créixer molt. I sobretot veure altres coses, però després tornar aquí. L'espai on més temps he passat, jo crec que és obligatori dir la plaça, Gutenberg. El sol, Torranta. I crec que són dos llocs que s'han de compaginar al 100%, perquè si no, fer 50-50. Por desgracia, que yo creo que un poco más la biblioteca que el bar. Sense dubte, és la biblioteca. Fent fotos de postureo, també. No m'escondo. És diària la foto que travessa històries d'algú estudiant a Ciutadella. Has de fer la foto. O sigui, si ningú sap que has anat a les aigües, no has anat a les aigües. És un lloc com una església, no? Aquí hi ha un espai, et sents petit i l'espai és màgic. Amb quin màgic nom és coneguda, per alguns estudiants, la Biblioteca de les Aigües? Hogwarts? La cola que hi ha en les aigües. Ve gent que ni és de la universitat. Tu arribes, veus un munt de papers, però zero puestos. Vull dir, hi ha vegades que no veus ningú. De ràbia, dices, este que se piensa que va aparcar aquí hasta que el quiera, ¿no? Tendrían que poner una zona azul de la Pompeu o algo. No ho feu. Prova d'oïda! Vull que escoltis això i em diguis què et recorda. Què és aquest soroll? Sí, l'he d'oia. Sí, clar que em sona. Hombre, estos son los típicos animales que los escuchas estando en clase. Però quin animal és? Yo creo que es elefante. ¿Es una foca o qué pasa? No sé, un monstre. És el lleó del zoo. Molt bé! Estàs adormint a classe i sona el lleó i dius, vale, m'he despertat. El cafè, per treure's una carrera, és essencial. La gente vivía con el café pegado a la mano, como si fuera el superglue. En prenia 3. 3 o 4. Máximo 4 o 5. El cafè està al mismo nivell d'importància que siguin los apuntes. Els apunts els deixo amics. Però hi ha gent que no els deixa. Hi ha gent que és molt rata. Mercat negre de punts. No te puedo decir nada. Yo no sé si això serà veritat. És una llegenda urbana, eh? Yo he vendido 40 euros el apunte a 10 personas. Ah, que saca pasta. Emprendeduria. Passem ara a una pregunta amb quatre opcions de resposta. Què és més dur? A. Travessar el desert amb anorac.
B, pujar a l'Everest amb crocs. C, trepitjar una peça de Lego. O D, la setmana 10. D, sens dubte. Lo que pasa con la semana 10 es que nunca las has contado. Arriba sense avisar. De repente llegas y es una historia que pone setmana 10. I tu, en quin moment ha passat això? Y dices, ¿cómo que setmana 10? ¿Qué es esto? Y dices, hostia, que tengo el examen la semana que viene. I no has fet els treballs que havies de fer. Has acabat tu vida social. Palillos en los ojos. En... No parar. Ara m'estem plorant que no estudiant. Cuando acabamos exámenes, que bajas al patio y en una mesa hay más cervezas que gente sentada. ¡Prova de ball! Y la gente poniendo música, pidiendo birras y un ambiente de puta madre. Gente de todas las carreras. Y eso es como la isla de las tentaciones. Son festas impresionantes. ¿Cómo es diu la mascota de la Pompeu Farra? Pompis. Farro. ¡Prova de habilidad! Has d'aguantar en els teus braços tots els tàpers que t'has menjat al llarg d'aquests 4 anys. Nunca me encuentro un tàper que diga que era apetecible. Casi todo era bastante asqueroso. Els has d'aguantar amb força i quan no puguis més, surt corrents i fuig. Una sopa a ple juny i portava ketchup i maionesa dins de la sopa. L'hora del dinar és... m'encanta. Última pregunta. Una de difícil, difícil. Que si l'encertes, t'endús el premi. Però m'ho has de dir perfecte. Què és el programa Alumni? Amb quantes paraules? És un programa completament gratuït. I és pues, gaudir dels avantatges de la universitat, però ja no sent alumne de la Pompeu. Els mateixos drets, des de correu a CRAI, a poder llogar espais. T'ajuden també pues, a trobar una feina. A través del campus treball. I encara hi ha 1000 avantatges més. Mantenir el contacte amb antics companys, fer créixer la xarxa UPF, ser ambaixador de la universitat pel món. En conclusió, que això no s'acaba aquí. Estoy contento de terminar, pero sé que voy a echar muchísimo, muchísimo de menos la universidad. El que més trobaré a faltar són els amics, segur. Els amics són com la base primordial i fonamental de... que et puguin ajudar, que et puguin estar al teu costat quan tens problemes. Gent amb la que riure, amb la que plorar. Toda esa unión, en el fondo, se va a echar mucho de menos. A la gente, la vida universitaria, lo que supone la esencia, que para mí la gente de la Pompeu, es lo que más vas a echar de menos. Voy a echar de menos el sentirme niña. En plan de eso. Solo estudiar y fiesta. Pero claro, no, porque hay que madurar. Afronto el futuro a mi ilusión. Amb una mica de por. Tengo muchas ganas de lo que va a venir, creo que son todo cosas buenas y la Pompeu me ha dado las herramientas para que así lo sea. Noies, nois, sou uns autèntics UPF maníacs. Ho heu aconseguit. Aquí teniu el vostre premi. Ja sou graduats. Enhorabona! Des del primer dia em sento molt orgullosa i dic amb totes les lletres majúscules que estudio a la Pompeu. Moltíssima sort, nois. L'estimo molt i que gràcies per aquests 4 anys. Per mi ha suposat una experiència inolvidable. Enhorabona a tots. Me siento súper orgulloso de ser de la Pompeu i d'esta universitat tan increïble. El campus, la gente, como aquí, en ningún sitio. Ai, se m'ha escapat una llagrimeta. Moltíssima sort i ens veiem en la pròxima edició del Pompeu Prix. Conduirà l'acte Ferran Moreno, periodista i antic alumne de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom. Benvinguts, graduats, graduades. Us saludem i us agraïm la vostra presència avui aquí. Saludem també a tots els familiars i amics que us acompanyen en aquest campus, a Jaume I, allà darrere. També tots els familiars, amics i a tota la comunitat universitària en general que ens acompanyen, que estan també presents tant per xarxes com també a través d'internet. He de dir que em fa molta il·lusió ser avui aquí, ser amb vosaltres. És un dia molt especial, jo també hi era en aquestes mateixes cadires fa 4 anys, una mica més juntes, allò era prepandèmia, però en qualsevol cas estic molt content també de saludar-vos des d'aquest faristol. Avui celebrem el 27è acte acadèmic de graduació de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre, amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen un final d'etapa, un adéu. Però avui no volem pas que us centreu en això, en aquest adéu, sinó que volem que us centreu en tots els anys que heu compartit en aquesta universitat.
L'audiovisual, el vídeo que acabem de veure, és només una petita mostra de tot això, de les vivències, de les experiències, de les impressions, dels records que heu viscut en el vostre pas per la Pompeu Fabra. Segurament algun d'aquests que sortien al vídeo esteu ara mateix asseguts aquí. Però aquesta és una graduació una mica diferent a la dels altres anys. No és ben bé igual. Diferent perquè aquest any celebrem conjuntament dues graduacions. La de l'any passat, la de la promoció del 2020, i la d'enguany, la del 2021. És per aquest motiu que aquest any, només aquest any, sou 3.000 els graduats i graduades, que es diu ràpid, 3.000 persones que assistiu des de divendres passat fins avui diumenge als actes de graduació. Els que ara mateix esteu avui en aquesta platea, per això sou els de dret. Per tots vosaltres, demano un aplaudiment ben fort per aquest acte de graduació. I feta la benvinguda, demano l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec de Maria Teixidor Jofresa, graduada en dret per la Pompeu Fabra l'any 1999. La Maria és advocada, és presidenta de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC i és exdirectiva del Futbol Club Barcelona. La seva lliçó porta per títol Tota una vida. Maria. Benvolgudes autoritats universitàries, familiars, però sobretot avui, graduades i graduats en dret de les promocions 2020 i 2021. És un honor acompanyar-vos en aquesta celebració que marca una fita en les vostres vides. Moltes felicitats. Inevitable, quan em van demanar que parlés avui aquí, mirar enrere, primer moment de pànic. Missatges instantanis al WhatsApp, al grup de les Pompeus. Cris, Esther, Laia, Roser, us necessito. Nosaltres vam fer cerimònia de graduació. Missatge al Bubi, que veig menys però sempre hi és. Què recordes? No ho sembla, però fa 23 anys que teníem 23 anys. Ha passat exactament tota una vida, la vostra, d'aquell moment. Em responen tots al moment, són fantàstics. Era el Palau de la Música, jo me la vaig saltar. Hi havia uns músics que van tocar molt bé, alleujament perquè recupero les primeres imatges. I doble alleujament, no sóc l'única que no recorda ni una paraula del que ens van dir aleshores. No corro avui, per tant, massa risc de marcar-vos de per vida. Heu crescut en un món molt diferent al que la meva promoció aleshores coneixia. Un món on encara no circulava l'euro, on hauríem rigut si algú ens hagués anticipat el Brexit, on Nova York tenia dues torres bessones dempeus, encara ens trucàvem de fixa a fixa, els ordinadors no eren portàtils, no existia Facebook, Google tot just naixia i on us hauríem mirat amb cara d'interrogació si ens haguéssiu preguntat per la nostra opinió sobre la uberització de l'economia. Heu viscut també una universitat diferent. La nostra estava encara en construcció i confesso l'enveja tremenda que la meva promoció ens provoca aquest extraordinari campus del que heu gaudit. Nosaltres, que vam estudiar tota la carrera a una estació de França, on tot i que arribaven pocs trens, convivíem amb el seu soroll, i on els dos únics bars propers que hi havia, sobretot els dos primers anys d'estudis, eren sòrdids i poblats d'individus, diguem-ne, estranys. Devem haver estat de les poques facultats, almenys a Barcelona, amb discoteca al soterrani. La Via, es deia. I no és que fóssim assidus, la veritat, perquè ens regalava uns matins, sobretot de divendres, francament desagradables. Us n'estalvio la descripció. Vam contribuir, això sí, a apuntalar i engrandir les Pompeu Farres que sé que manteniu vives i que tan importants són per l'enfortiment de lligams en aquesta etapa. Però vosaltres sou, sobretot, les dues promocions que heu hagut d'adaptar-vos sobre la marxa a les conseqüències que la pandèmia, amb el confinament primer i les restriccions després, ha tingut sobre la vida universitària.
classes online, exàmens online, una finalització d'estudis virtual per la promoció del 2020, híbrida per la promoció del 2021. Ha estat dur, difícil i inquietant. És encara un fet del que no podem mesurar les conseqüències, tot i que sabem que marca un punt d'inflexió en el món tal i com el coneixíem. Heu crescut, doncs, en un món sense certeses, en un món globalitzat, glocalitzat, en uns temps accelerats, en aquest món líquid que tan bé ens explica Zygmunt Bauman, inserits en el paradigma VUCA, aquest acrònim que jo he abraçat des que el conec i que tant m'ha servit per afrontar els també estranys moments que m'ha tocat viure. No us penseu que haver passat pel Barça ha estat un camí de roses, per exemple. I que fa referència a les constants de volatilitat, d'incertesa, per al seu anglès uncertainty, complexitat i ambigüitat que regeixen actualment el nostre entorn i que configuren un món que certament costa molt, moltíssim d'interpretar i d'aprendre. Què dir-vos, doncs, avui? Coses molt simples, em temo, però alhora molt importants, perquè per molt que passin els anys i per molt que s'accelerin els temps, seguim sent humans. La vida és un camí de sentit únic on el temps no es perd, es guanya. I es guanya perquè tot en ella és experiència, la que us conforma, la que dona sentit i configura precisament qui sou, la que us fa persones úniques. En aquest camí, que mai és recte, tampoc, com ja deveu saber, hi ha hagut i hi haurà eleccions. Hi ha hagut i hi haurà, per tant, renúncies. Alegries i penes, èxits i fracassos. Camineu sense por, sempre. I preneu consciència de cadascun d'aquests moments. De tots n'aprendreu alguna cosa. I són aquests aprenentatges els que s'emmagatzemen en vosaltres i els que us donaran la força per prosseguir. La vida es fa fent. Aquesta és la resposta que el meu avi em va donar quan li vaig preguntar com es construïa una vida amb sentit. Tant se val per on i quan comenceu. De fet, penseu-hi, mai heu parat de fer. Per això esteu aquí. Tot el que heu fet fins ara us ha portat fins aquí. Però a la vida no hi ha punts d'arribada. Tot és un continu seguir avançant i la qüestió, per tant, és no deixar de fer, de participar, d'implicar-se, de crear. No perdre mai la curiositat i, per tant, no deixar mai d'investigar, d'estudiar, de llegir, de conèixer, d'aprofundir, de buscar comprendre. El món d'avui ho demana més que mai i ho demana de forma transversal. No tingueu mai cap dubte en explorar terrenys que us diran potser no us són propis. No us limiteu estrictament a un sol àmbit d'especialitat o coneixement. La creació, l'originalitat, les respostes en un món complex estan en els llocs més insospitats. La vida és equilibri i diversitat. En aquestes dues promocions sou, com ja érem el 1998, una aclaparadora majoria de dones. Més dels dos terços, 68% per un 32% d'homes. Però aquest sector jurídic, al que la majoria de vosaltres us inserireu, segueix sent un sector masculinitzat i amb moltes discriminacions. Les advocades, no sòcies de despatxos, cobren un 20% menys que els advocats no socis. El 63% de les dones advocades cobren menys que la mitjana d'ingressos al sector de l'advocacia. Només el 16% de persones sòcies de grans bufets som dones. I tot i que les dones són el 53% de la judicatura, només ocupen un 27% de la cúpula dels òrgans superiors. Podríem seguir. Però l'aprenentatge és
que el temps tot sol no fa avançar res. Feu, doncs, tot el que estigui a les vostres mans per revertir la injustícia més gran de tota la història de la humanitat. I en aquest equilibri necessari entre homes i dones, trobem junts espai per a tota la diversitat existent. La vida és un joc d'equip. Res, absolutament res en aquesta vida pot assolir-se sol. Res és possible sense l'altre. Família nuclear, família extensa, professors d'escola, amics d'infància, tots ells us han impulsat fins aquí. Així que ja sabeu que una de les coses més importants que us endueu d'aquesta etapa universitària són les persones amb les que heu coincidit. Amb moltes d'elles, avui, separareu camins. Amb d'altres, us seguireu de molt a prop. Totes, absolutament totes, faran coses. Totes sumaran. Per tant, seguiu-vos, retrobeu-vos, acompanyeu-vos, escolteu-vos, doneu-vos suport i construïu juntes quan podeu. Les aliances i les xarxes que consolideu no només us faran persones més fortes, sinó que també us permetran arribar més lluny. Com a humanitat, ens assetgen riscos importants. La crisi climàtica, les pandèmies, el col·lapse financer, la pobresa extrema, els conflictes... Tenim, per tant, molts reptes col·lectius. Front a aquests, totes i cadascuna de les persones que us gradueu avui sou unes privilegiades. Ho sou, sobretot, perquè heu pogut dotar-vos d'una formació de qualitat, d'uns coneixements que no estan a l'abast de tothom i que heu de posar en acció per contribuir, amb la vostra acció, a fer d'aquest món el millor dels possibles. Deia Mae West, només vivim una vegada, però si ho fem bé, amb una vegada n'hi ha prou. Per tant, graduades i graduats de les promocions 2020 i 2021, endueu-vos com a missatge, avui, una crida a l'acció. Feu i feu que valgui la pena. Molts èxits.
Bé, moltes gràcies a la Maria per la seva lliçó de graduació i moltes gràcies també al cor de la Pompeu Fabra i a la seva directora Aida Vera, que han interpretat Barbara Ann de The Beach Boys. Ara sí, arriba el moment que tots estàveu esperant, el moment de la veritat. En aquesta sessió seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades en dret de les promocions del 2020 primer i del 2021 després. Com sabeu, aquest any hem d'evitar els contactes interpersonals per prevenir els riscos de transmissió per la Covid-19. Per aquest motiu, us lliuraran el diploma aquí, al peu de l'escenari, i quan pugeu per la rampa i rebreu el reconeixement de les autoritats, s'ha d'evitar l'encaixament de mans i qualsevol altre contacte físic que sí que es feia els altres anys. Això no treu, però, que les autoritats, els vostres companys, companyes i segurament també els familiars i els amics que us acompanyen i que us segueixen també per internet us puguin aplaudir molt fort, molt enèrgicament. I, per cert, aquí a l'esquerra tenim una càmera. És una càmera que quan pugeu per la rampa podeu saludar, podeu mirar-la i ensenyar els diplomes perquè els vostres familiars també us puguin fer fotografies des de les classes, des de les aules. Fets els aclariments, demanem que pugin a l'escenari Josep Joan Moreso, anterior rector i professor del Departament de Dret. Pablo Pareja, vicerrector de Professorat i Relacions amb la Comunitat. I també Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret. Primer cridarem els graduats i graduades en dret, de la que ja els tenim aquí col·locant-se, de la promoció del 2020. I comencem amb la llista de noms, que no són pocs. Azahara Agredano Camacho. Víctor Aguilera Parraga. Clara Alepuz Oms. Sofía Anido López. Júlia Arbós Aguilar. Berta Ballesteros i Pedrazas. Anna Baró Cussó. Que no parin els aplaudiments, molt bé. Andrea Bermejo Pérez. Marc Bernadet Valero. Carmen Maria Bonet Mateu. Gerard Buquera Sánchez. Berta Busquets Costas. Paula Campelo Fox. Daniel Capdevila Martínez. Robert Alexandro Carayán. Arnau Carmona i Mata. Sara Carpena Costa. Anna Carrasco Casasnovas. Inés Carrizosa Almazor. Carlos Cervera Iniesta. Albert Céspedes Tió. Tamar Chic Vilaladze. Gemma Clavell Hernández. Roger Clemente Soler. Anna Clotet Laglera. Glòria de Dueñas Ferreres. Judit de Lázaro i Giral. Marta Devesa Alcaine. Clara Dezcallar Camino. Alexandra Díaz Ballester. Emma Díaz i Ruiz. Mar Duque Gil. Yusra Elowa Elfasi. Blanca Espín Ferran. Susana Esteban Audina. Joan Ferrer Bonet. Maria del Mar Ferrer Ferragut. Que segueixin els aplaudiments, que no parin. Vinga. Marc Font i Falgàs. Són molts noms, són molts noms. Gabriel Fortuny i Requa. Maria Gallardo Montsalvatge. Nicolás Gallardo Zamora. Ada Garassa Borén. Alicia García Aceituno. Ferran Gilibert i Casals. Anna Ginesta i Colom. Guillem Gómez Casalta.
Emma Gómez Horsfield, Gloria Gómez Ibáñez, Aloy González Riol, Jara Gordón Castañeda, Amor Guirado Coca, Isabel Herrero Fernández, Cristina Izquierdo Seseña, Eider Calzacorta Acarregui, Evelyn Lenz González, Andrea Lopero Manzano, María del Pilar López Blasco, Andrea López Díaz, Ariadna López Purtí, Desiree López Rivas, Ana Lozada Parés, Laura Lozano Azogue, Laia Luque Castro, Laia Mañé Sánchez, Alejandro Marí Rivas, María Martín Puche, Marta Martí Miret, Mar Martín Morales, Ana Martínez Abarca Druguet, Alejandra Masía Rivera, Ana Matallana Azorín, Rebeca Medrano Case, Francisco Javier Manor Arenas, Carles Merino Vivas, Gonzalo Masallas Garau, Julià Mesas Román, Ariadna Miret Albà, Xavi Monbiela Quintero, Elena Moncayola i Projà, Maria Monsalvez Martínez, Alexandra Montals i González, Oriol Mora Zafra, Mònica Moraleja Mellado, Arnau Morales Soleil, Olga Moreno Oliver, Judit Moya Yaguado, Patricia Muñoz Perna. Que tornin a pujar els aplaudiments. Anem per mitja llista. Sergi Navarro i Acosta, Ainhoa Nieto Fontanilla, Sergi Ubach i Soto, Elena Ochando Galera, Laia Oliver Roca, Eduard Paredes i Lázaro. A veure aquestes mans com van. Sé que costa, són molts noms. Jo aprofitaré per beure una miqueta d'aigua. Maria Pau Cicerol Romagosa, Roser Peula Rocco, Carles Pintor Serra, Cèlia Pla Ferriol, Arnau Plans Pichot, Judit Poc Uller, Mireia Preixens Sanabra, Jordi Pujola Droguet, Àlex Rancanyo Díaz, Eva Reche Tirado, Joan Redondo Vivas, Aina Rabarté i Serra, Alejandro Risco de Castro, Julia Rivero i González, Maria Cristina Robles Bernal, Joan Roca Radigales, Maria Rodríguez i Pujol, Natàlia Rodríguez Santos, Elisabet Savalls i Vidal, Albert Sánchez Vivas, Maria del Mar Sánchez Contador de Ros, Alba Sánchez Reyes Febrián, Anna Seminario i Montlleó. En queden 15. Eulàlia Simón Cabré, Andrea Tellez Osuna, Alicia Toporkov Konovalova, Julia Torre Dicapua,
Francisco Vallelano Vallès, María Eulalia Ventura Jové, Alejandro Vidaña Vila, Víctor Vila San Juan Zamora, Berta Vilà i Ferrer, Helena Vilatarsana Irla, Esther Vilches Segura. Les tres últimes, Helena Vizcaíno Nieves, Andrea Zamora Cabezuelo i Laia Rull Armengol. Un aplaudiment ben fort per tots els graduats del 2020. Aquí us faltava aquest acte molt especial i molt contents que l'hagueu pogut celebrar aquest 2021. Ara ja comencen a arribar els d'enguany, els d'aquest any, la promoció dels graduats i graduades del 2021, que tampoc són pocs noms. No sé com teniu les mans. Algun exercici així per destensar una mica. Tenim els graduats de la promoció del 2021, que són en Martí Acet i Gasull, la Cristina Agell i Alofra, Helena Alba Avaledo, Sergi Alcaraz Soriano, Andrea Almeda Millán, Elisa Alonso Fernández, Marta Migó i López, Martí Andreu Cruelles, Ferran Anton i Peña, Helena Ávila i Hernández, Martí Aité Amó, Joana Balaguer Orduña, Laia Baños Navarro, Anastasia Baranova, Juan Barenys González, Llàtzer Berniol Verdaguer, Ignasi Batlle Sánchez, Alan Bedoef, Albert Vallvaí i Domingo, Laura Benedetti, Jordi Beramende Higueras, Clara Bisbal Comella, Francesc Josep Borrell Alloé, Mar Bové Martín, Andrea Bragado Rodríguez, Joan Brown Araño, Marc Brosa i Martínez, Marc Burgués Vinyallonga, Víctor Busquets Puente, Laia Calvet i Cornellà, Carlota Campanillas Palau, Laura Cànovas Saeb, Marina Capellades Pérez, Álvaro Carretero i García, Marta Casado Montes, Marta Casarramona Basany, Àfrica Castellà i Torros, Anna Castro Malo, Sílvia Caufapé Ustenc, Lucía Charbonnier, Laura Chies Adell, Adrià Ciurans Roca, Júlia Clèries Cucurella, Ivet Coll i Comas, Rita Company Costa, Pablo Conejero Ordóñez, Juan Correa de Béjar, Lladó Cubedo Diana, Núria de la Fuente Mascaro, dos més, Laura María de los Ríos Cortés. Ens esperem. Ara sí, Laura María de los Ríos Cortés. Carla de Oca Catalán. Sumaye Diao Valdé. Andrea Díaz González. Marcos Tomás Díaz Zarragó. Patricia Dugo Carmona. María Durán Mercé. Marc Eixarc Sancho, Saras Camilla Forest, Javier Esteban Pullés, Laia Estrada Sánchez, encara no, Luis Estrada Sánchez, ara sí, Anna Fernández Cristóbal, Raquel Fernández Relats, Anna Ferrer Valero, Anna Ferrer i Soler, Mariona Ferrer Mora, Adrià Fontanillas Cano,
Eusebi Frank Arnau, Javier Gallardo Nieto, Sergi Gallardo Prado, Mar García Borrego, Alejandro García García, Caral García Espero Padre, Alejandro Gaspar Matier, Marc Gasó Martínez, Pilar Jiménez Ulloa, Eduard González Dauero Vega, Sheila Gordillo Gordillo, Ariadna Gudàs Ortega, Oriol Guilamany Casas, Olga Gutiérrez Campos, Alexandra Guzmán i Pérez. Lletra H. Anem per un terç de la llista, agafem una mica d'aire a les mans i continuem amb en Zahid Arrac Grisi i Xac, Andrea Hernán i Vallès, Juli Herrera Martínez, Clàudia Hidalgo i Rabionet, Judit Hidalgo Villalba, Laia Oms i Solagran, Marc Jordana Carmona, Mireia Jurado Canela, Maria Lavarías Delgado, Laura León i Mestre, Maestre, Montserrat Lladó Gómez, Ana López Callizo, Andrea López Iglesias, Eduard López Serra, Gonzalo Marqués Camín, Alejandra Marrón Torres, Arnau Martí Bartolomé, Albert Martí Bartolomé, Daniel Martín Pérez, Inés Martín Romero, Ángela Martínez Álvarez, Mariana Martínez Armas, Gemma Martínez Duart, Begoña Martínez García, Oriol Martínez i Lozano, Mireia Martínez i Pombo, Carla Martínez López, Jorge Marzo Ortiz, Daniel Mato Salán, Aurora Mauro Mauri Gonzalvo, Júlia Mainé Cusell, Carmen Míguez Fernández, David Molina Díaz, Bernat Molina Sagarra, Laura Monja Navarro, Albert Muragó i Buñuel, Àlex Moreno Busto, Júlia Moreno Olmedes. Acabats els Moreno, tornem a reprendre la força als aplaudiments, que no decaiguin. Sara Moro Crespo, Paula Moyano García, Laura Muñoz Giné, Maria May Muñoz Gómez, Patricia Muñoz Moreno, Marina Ocariz Monedero, Estela María Ojeda Jinete, Frederic Oliva Bone, Berta Olmos González, Joel Orozco y Alfonso, Mireia Orra de Salsas, Laura Pareja Amigó, Laura Parera Pastó, Pere Pascual López, Irene Pérez Aranda, Alejandro Pérez Narros, Andrea Pérez Pozas, Xavier Pi Rigola, Mar Piedra García, Esther Piró Rivas, Patricia Pizano Yucero, Pedro Polo Vallejo, Ana Pons Casanueva, Audal Pons i Puiggrós, Anna Portero i Martínez, Anna Poi Magriña, Carla Prieto Cabré, Mònica Pujadas Ollàuez, Arnau Quintana Barbé, Natàlia Quipuzco Linares, Marta Redondo Ruiz, Maria Regueiro Puigdevall, Carles Riba Baños, Pol Rivera Martín, Patricia Ribó Canalejo, Maria del Mar Ribó León, Gala Rodiero i Simón, Rodiera i Simón, disculpa Gala, Alexia Rodríguez Castillo, Iris Rodríguez Pascal, Cèlia Roig Salvat, Núria Sadurní Pedrosa, Mireia Sala Martínez, Maria del Pilar Salvador García, Xavier Sánchez Calvo, Maria Sánchez Loyarte, Júlia Santamans Hurtado, Guillermo Sabasti Ibars,
Carlos Seguí Llull. Última plàgina, Arnau Cesei Romani. Eric Siles Camps. Helena Soler i Buet. Jan Soler i López. Carolina Sorgente i Aguilar. Últims 15 noms, ànims amb aquestes mans. Sara Tabelakmi Achiriki. Albert Tió i Hortoneda. Josep Maria Tirapu Sanui. Clara Tomàs Baqués. Clara Tort Xirau. Damià Triai Gumila. Natalie Uribe Restrepo. David Valero i Mateo. Javier Barón Galcera. Clara Vidal Marimón. Joan Vila Orra. Míriam Vila Rius. Àlex Villabona Pàmies. Marina Villar i Masip. Máximo Villena Salaric. Mariona Vizcaíno Desplà. Javier Bulfart Campos. Àlex Zorita Amaya. Albert Montserrat Moliner. Mireia Noguer Artigas. Bernat Frederic Bayer Mena. I Rosalia Bailo Illadó. Déu-n'hi-do els graduats del 2021 i del 2020. Sou molts, felicitats a tots 400 i també a les vostres famílies i amics. Fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius i la desfilada de graduats. Agraïm la presència i també demano un últim aplaudiment per Josep Juan Moreso, anterior rector i professor del Departament de Dret, de Pablo Pareja, vicerrector de Professorat i Relacions amb la Comunitat i Anna Cavaller, degana de la Facultat de Dret. Encara no estem, ara és l'hora de donar-vos un altre cop el protagonisme a vosaltres, és l'hora dels parlaments, per això demano que pugin al faristol dues de les persones graduades aquest any, són la Yusra Elowa Elfasi i la Cèlia Roig Salvat, graduades en dret, que adreçaran unes paraules a tots els companys, familiars, amics i professors en nom i representació de les promocions del 2020 i del 2021. Per tant, a la Yusra i a la Cèlia, un aplaudiment ben fort i que puguin pujar a l'escenari també. Bon dia, companys i companyes. És un honor fer ús de la paraula en aquest dia tan especial per nosaltres. Semblava que no, però encara que sigui un any després, finalment tenim la nostra merescuda graduació. De fet, quan vam trepitjar la facultat el primer dia, dubtant de si portar portàtil o paper i llapis, donant voltes i més voltes a l'edifici per trobar les aules o intentant desxifrar el mític PDF dels horaris, semblava que aquest dia quedava molt lluny, però ha arribat en un tancar i obrir d'ulls. Primer de tot, i abans de continuar, voldria dirigir un agraïment al professorat i al personal de la universitat, a les amistats que ens han recolzat i especialment a les famílies, sense les quals avui no podríem ser aquí. Part del nostre títol és vostre. Ha passat un any des que ens vam graduar i en aquest any han passat moltes coses. Alguns ens hem retrobat al màster d'accés a l'advocacia. D'altres estareu opositant. I d'altres ja deveu estar plenament incerts al món laboral. Sigui el que estigueu fent, estic segura que us anirà magníficament, perquè no només hem superat el ritme Pompeu, sinó que hem superat el ritme Pompeu en una pandèmia. I això ens fa ser una generació més preparada. El camí no ha estat fàcil, però crec que parlo en nom de tothom quan dic que ha estat un camí únic que no canviaríem per res, on hem fet amistats, records i ens hem format com a professionals del futur. Certament, com a graduades i graduats en dret, hem adquirit una formació en habilitats fonamentals per a l'exercici de la professió, tals com l'oratòria, la redacció, la recerca de jurisprudència i, sobretot,
a convertir-nos en experts en qualsevol branca del dret el dia abans d'un examen final. Però hem d'anar més enllà. Com a operadors jurídics que hem sortit d'una universitat pública, tenim una responsabilitat vers la societat. Atès que la societat és diversa, així ho ha de reflexar l'espai universitari i també el món jurídic. Cal que siguem una generació de professionals crítics i compromesos amb la justícia social. Una generació de juristes sensibles als problemes de la gent encara que no els patim directament. I, en definitiva, una generació de juristes de canvi i de progrés. Estic segura que tenim les eines per ser-ho. Amb aquest acte, oficialment concluem la nostra etapa universitària i assolim una fita molt important, però no ens acomiadem pas. La frase "això no és un comiat, és un fins aviat" cobra més sentit que mai a la professió que hem triat. Potser ens retrobarem com a parts contràries en una sala de vistes, o potser com a clients d'una antiga companya en un assumpte. O potser fins i tot qui s'asseia al costat nostre als matins dels seminaris serà l'autor del manual que un dia consultem. Siguin quines siguin les circumstàncies en què ens retrobem, de ben segur que serà amb goig i alegria, perquè hem format part d'una promoció única i molt especial. Per tant, fins aviat, companys i companyes. Us desitjo molta sort i encerts en aquesta nova etapa. Bon dia a tothom i enhorabona a tots i totes les graduades assistents a aquesta cerimònia de graduació atípica. No només l'acte és atípic, sinó que per la promoció 2021 tota l'experiència universitària ho ha sigut. No em refereixo només al fet que hem estat fent classe en línia durant més d'un any, que és el que deveu estar pensant tots, ja que de fet em vaig prometre a mi mateixa que no dedicaria tot el discurs a parlar de la pandèmia. Més aviat em referia a tots els canvis que han tingut lloc al nostre entorn sociopolític que, de ben segur, han capgirat tots els guions del professorat. Així, durant el primer trimestre de primer, quan encara que quasi no ens sabíem ni ubicar pel campus, van aplicar l'article 155 de la Constitució a Catalunya, coincidint amb l'assignatura de Dret Constitucional. Estic segura que fins aquell any no s'havia tractat amb tant de detall aquest article com ho van fer aleshores. A segon, vam poder incidir en les implicacions del Brexit a dret de la Unió Europea. I aquest any, a Filosofia del Dret, hem pogut debatre sobre temes polèmics a l'opinió pública com l'ètica dels desnonaments o de la gestació subrogada. He posat aquests exemples, i en podria haver posat molts d'altres, perquè mostren la importància de deixar enrere les nocions preconcebudes per adaptar-nos a la realitat i de saber raonar, que és el que hem anat aprenent al llarg d'aquests 4 anys. Estudiar dret no és únicament memoritzar els manuals i la legislació, com segur que molts ens hem hagut de sentir. A la universitat, sí, hem adquirit coneixements, però també hem après a relacionar-los i a ser crítics i buscar noves interpretacions, tant als magistrals i seminaris, gràcies al professorat, com de manera informal amb els companys de classe, a les converses entre classes o al bar. Totes aquestes aptituds, juntament amb els vincles que hem creat i les experiències viscudes, ens seran essencials per afrontar tots els reptes amb majúscules que, com a juristes i com a membres de la societat, ens començarem a trobar a partir d'ara. L'evolució de la realitat social i tecnològica no espera els canvis legislatius per deixar el seu impacte. Per tant, haurem de fer front de manera imaginativa, amb les eines existents, a problemes nous, com la discriminació o els problemes de seguretat en la intel·ligència artificial, l'acceleració del canvi climàtic i les seves conseqüències, com l'aparició de refugiats climàtics, l'obsolescència programada i l'impacte en els drets dels consumidors, i molts d'altres que encara no sabem ni com ni quins seran. Per acabar aquesta breu reflexió sobre com ens ha canviat la Pompeu, vull donar les gràcies, i aquí em permeto parlar en nom de tota la promoció, a tothom que ens ha ajudat a ser aquí avui i a créixer com a persones durant aquests anys. En primer lloc, a tots els professors i professores, i tot i que aquestes últimes m'hagués agradat que en fossin més, gràcies per ser un referent i atendre els nostres dubtes. En segon lloc, a tot el personal d'assistència i serveis per haver fet més fàcil la vida a la universitat i també a casa durant aquests últims mesos. Finalment, a la xarxa de suport que tenim cada una de les persones que ens graduem. Família, amistats, parella. Sense el suport incondicional dels que hi són i també dels que ja no, moltes potser no hauríem arribat fins aquí. I l'últim gràcies és per vosaltres, graduats i graduades.
Espero que tingueu molta sort en tot allò que us proposeu. Gràcies a tots i totes. Abans d'acabar el torn de paraula de les graduades i graduats, ens queda una última cosa per demanar-vos. Enguany es gradua amb nosaltres un company que té especial mèrit i que ha format part de les dues promocions deixant empremta en l'alumnat i el professorat que l'ha conegut. Comptant amb el seu permís, li voldríem fer un reconeixement de forma conjunta. Es tracta d'un alumne que va desafiar tots els pronòstics mèdics i que afronta un problema de salut molt greu, que va fer que els especialistes diguessin que no podria estudiar més, ell va dir, i tant que puc. I avui és aquí graduant-se amb nosaltres. Ha estat i serà un exemple per a les nostres promocions i les que vindran, que amb esforç, resiliència i superació personal podem aconseguir metes que semblaven inassolibles. Gràcies per ensenyar-nos que allò important és arribar al nostre objectiu, tot i sortir del canvi convencional que ens hi hauria de portar. Per tot això, sisplau, que es posi en peu per rebre l'aplaudiment més fort d'aquesta cerimònia al nostre company Eduard Paredes. Moltes gràcies, Iurra i Cèlia, per aquestes paraules i també per aquest reconeixement a l'Eduard. Hi ha més persones, però, que us volen felicitar per aquesta graduació i que us ho diuen en aquest missatge d'aquí. Graduades, graduats, famílies, professorat, personal de gestió, la data d'avui és una data molt esperada i desitjada per tothom. En primer lloc, per la promoció 2021. Aquest grup us gradueu avui després de superar un curs marcat per les dificultats d'estudiar, aprendre i desenvolupar la vostra vida acadèmica en temps de pandèmia. A l'UPF ens hem adaptat a aquest nou escenari i gràcies a la vostra col·laboració hem pogut mantenir els campus de la universitat com a espais segurs. Però la data d'avui és també molt desitjada per la promoció 2020, també resilient a aquesta situació tan complexa. Finalment, podem celebrar la vostra graduació de manera presencial. Enhorabona, doncs, aquestes dues promocions. I una salutació cordial per a familiars i amics i amigues. L'acte d'avui és també per vosaltres i de ben segur sou darrere la pantalla donant suport als nous graduats i graduades. Aquest curs us gradueu 2.087 estudiants de grau de la promoció 2020 i 2.012 estudiants de la promoció 2021. Si el fet de graduar-se ja és meritori per si mateix, fer-ho en època de pandèmia, amb totes les dificultats que això implica, és una gran fita i ens n'hem de sentir tots i totes molt orgullosos. És en els moments de crisi on aprendre i formar-se és més necessari que mai. I si alguna cosa ens ha ensenyat aquests dos darrers anys és que el coneixement és el millor pla de contingència. Ara encareu un altre repte i és endinsar-vos en el mercat laboral, que és tan incert, complex i volàtil com ho pot ser la pandèmia. A la UPF us hem donat les eines necessàries per fer front a aquests reptes futurs. La nostra missió és formar bons i bones professionals, però també persones responsables i compromeses, que promoguin la innovació i la transformació social en la seva tasca diària. Avui passeu a formar part de la comunitat d'alumni i esdeveniu ambaixadors i ambaixadores d'una universitat que, a través de la seva recerca, transferència i transmissió de coneixement a les aules, vol impactar i contribuir a la millora del benestar de les persones i del planeta. Esperem i desitgem que porteu aquesta ensenya amb orgull i feu vostres els valors socials, mediambientals i de compromís amb la cultura que impregnen la nostra institució. També volem pensar que el vostre camí i relació amb l'UPF no acaba després de l'acte d'avui. Volem continuar sabent de vosaltres, dels vostres projectes i les vostres inquietuds. I qui sap, potser retrobar-nos en un futur com a estudiants d'un altre programa o com a docents.
Us volem felicitar de nou per la vostra graduació i recordar-vos que la UPF és casa vostra. Sempre hi sereu benvinguts i benvingudes i sempre us farem costat. Els vostres triomfs i èxits són també els nostres i sempre els viurem amb orgull. Felicitats, moltes gràcies per confiar en la nostra universitat i fins aviat. Una salutació al rector i a tota la comunitat universitària i enhorabona a tots vosaltres, graduats i graduades, en nom del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit productiu, la Universitat Pompeu Fabra rendeix comptes de la seva feina. Vosaltres, com a ciutadans, també ho haureu de fer. Heu tingut el privilegi de poder gaudir d'un ensenyament públic i de qualitat. Tingueu present la necessitat de retornar a la societat això que heu rebut, com també contribuir al desenvolupament de la universitat perquè pugui seguir fent aquesta tasca amb qualitat i amb els mitjans necessaris per a properes generacions. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Portareu amb vosaltres l'empremta del que heu après aquí. I no parlo només del coneixement, sinó parlo d'actituds davant la vida. Parlo de mantenir la fam per aprendre, de ser curiosos i crítics, de viure amb responsabilitat i ètica, de no perdre mai la passió per viure. Com deia Albert Einstein, la imaginació és molt més important que el coneixement, perquè el coneixement es limita al que sabem i al que entenem, mentre que la imaginació ens obre el món sencer a tot allò que podem arribar a conèixer i entendre. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i esperit crític, que defugin el fanatisme, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món. Comptem amb tots vosaltres, no ho oblideu mai. Moltes felicitats a tots i a totes. Doncs ja està, ja s'ha acabat aquesta etapa. L'enhorabona, ha estat un plaer acompanyar-vos. Molta, molta sort en el futur. Enhorabona, heu assolit una fita clarament anhelada des de la vostra entrada a la universitat. Us agraïm enormement que ens haguéssiu confiat la vostra formació i us desitgem una pila d'èxits tant amb la vostra vida personal com amb la vostra vida professional. I no ens oblideu, recordeu que la Facultat de Dret de la Universitat Pompeu Fabra és i serà sempre a casa vostra. Una abraçada ben forta. Hola, nois, què tal? Doncs això, felicitats per la vostra graduació, que a més té doble mèrit perquè ens hem hagut de veure a través de les pantalles, oi? Espero que recordeu amb molt de carinyo com jo faig les classes de processal, els acudits dolents que ens explicàvem, les recomanacions del final de la setmana, i espero no trobar-vos en els tribunals com a contraris, perquè ja sou advocats molt bons. Res, molta sort i fins aviat. Felicitats. Des del SACU us volem agrair tots aquests cursos que ens heu fet. Emocionar amb les vostres actuacions. Ser una universitat més solidària. Gaudir de les victòries esportives. I argumentar i convèncer. Molta sort i esperem poder compartir amb vosaltres tot això i molt més. Un, dos, tres, Pompeu! Estimados alumnos, es todo un honor para mí poderme dirigir a ustedes, así que mis primeras palabras son de agradecimiento. Agradecimiento, pero sobre todo enhorabuena por la brillante trayectoria que les ha llevado hasta aquí. Así que ánimo y hasta muy pronto. Y como decimos en Italia, arrivederci. Graduades, graduats, ara sí, enhorabona. Els darrers dos anys no han estat fàcils, però ho heu aconseguit. Tota la sort del món en la nova etapa. Benvinguts a la família dels alumni UPF i recordeu que aquesta sempre serà casa vostra. Si us plau, torneu-hi sovint. Fins aviat. Bé, l'acte ja s'acaba. La Universitat Pompeu Fabra agraeix la vostra assistència d'una manera molt especial als qui n'heu estat els veritables protagonistes, els graduats i graduades de les promocions del 2020 i del 2021. Ens acomiadem també dels familiars i dels amics, els que heu vingut al campus, els que sou a Jaume I i els que heu seguit la retransmissió de l'acte des de casa o a través de les xarxes socials. Acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la Pompeu Fabra, dirigit per Aida Vera.
Quan acabi l'himne, vindrà un moment també interessant. Graduats i graduades, podreu anar al pati de Jaume I, on us retrobareu amb els familiars, amb els amics, i on esteu convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumnis de la Universitat Pompeu Fabra. I ara sí, que hem arribat al final, bon dia a tothom, fins una altra ocasió, i gaudeamus igitur. Que vagi molt bé. Yeah.